Per tercer any consecutiu, el Club de Tenis Taula Ganxets organitza el Torneig Popular Ciutat de Reus, que en aquesta ocasió emplaçarà jugadors de tota Catalunya a la capital del Baix Camp en tres jornades diferents. Per primera vegada s'afegeix a les categories d'adults i infantil una de jugadors federats que finalment compta amb 24 inscrits. La convocatòria d'enguany està completament marcada pel coronavirus, que ha obligat a repartir els partits en tres dies i a prendre mesures excepcionals de seguretat als organitzadors. Des del club reconeixen que ha estat molt complicat organitzar el torneig en les circumstàncies actuals, però que el resultat de la convocatòria és satisfactori. He tingut molta dificultat la seva organització, perquè, clar, d'alguna manera, totes les mesures de seguretat i, a més, en una setmana que estem, que el Covid està disparant-se per tot Catalunya, ens ha fet molt complicat, hi ha hagut moltes baixes d'últim moment, ha sigut difícil. Tot i amb això, hem aconseguit tenir les 24 persones que volíem per començar a fer aquesta primera edició, que juntament amb el torneig popular que farem demà, que és la quarta edició, seria un calendari de tornejos per aquest estiu. Durant el torneig s'efectuarà un control de temperatura a totes les persones que accedeixin al recinte, on és obligat l'ús de mascareta sempre que no s'estigui jugant. A més, s'ha decidit que els jugadors no canvin de camp durant el partit i que desinfectin la taula en acabar per donar pas als següents participants. Els competidors veuen amb bons ulls les mesures de seguretat adoptades i valoren molt positivament la realització del torneig. Nosaltres ara jugar a ping-pong i tenim més tornejos de tenis taula i tot això. I és una bona iniciativa que el club pugui fer aquest torneig amb tot això del Covid i tot. Vale que s'han de prendre moltes mesures, aquí ho estan fent superbé, amb el termòmetre, rentar-te les mans, els peus, el que sigui. Si hi haguessin més clubs que fessin aquesta iniciativa, estaria molt millor. Aquest cap de setmana és el torn dels jugadors federats el dissabte i dels adults el diumenge, mentre que el torneig de categoria infantil es realitzarà el proper 1 d'agost.